¿Qué passa, penyeta? Estem a ser un vídeo diferent a l'anterior. Espero que us agrada moltíssim. De veritat, va haver una bestialitat de suport tant en el primer vídeo com en el segon. No sé, moltíssima gent, de veritat, moltíssimes gràcies a tots els que vos esteu passant pels vídeos. De veritat que estic molt content en com està així tot. I bueno, en el vídeo d'avui, com esteu veient, anem a entrar a Spotify Wrapped, o com es pronuncia això, perquè diguem que al final de cada any Spotify te fa un resum de lo que has sentit i tot el temari de Spotify, bàsicament, del teu compte. Així que anem a entrar en el meu i anem a veure un poquet, aneu a veure com, bueno, lo que he sentit jo durant tot l'any, ¿vale? Perquè comencem un poquet al palo, com aneu a veure ara. Efectivament, comencem al palo total, però total. Al principi d'aquest any solo sentia bàsicament el top 50 d'Espanya. No era un tío que era el rollo, sentia algo d'escape, perquè me van ficar també quan era xicotet, i alguna coseta així diferent, però en general jo era d'enxufar el top 50 d'Espanya i ficar-me a jugar a lo que siguera, bueno, això, el tenia de fons, o també per aprendre les cançons per als tardeus, cuidao, i per les festes i tal. Per tant, l'hivern va estar col·lapsat per això, per aquesta música que, bueno, menos mal que després vaig canviar, però no estic massa content del que sentia. Menos mal que ja després vaig començar a entendre el sentit de la música real. I és que passem de l'hivern a la primavera, on ja veieu, menys este d'ací, que ara vos explicaré quin és, ja és música del rollo, ja és música en valencià, és música protestant. I tot va començar el 22 de març, que és a més el dia del meu aniversari, quan al meu institut van fer un concert de Reacció. Bueno, va tocar Reacció, que és este grup que veieu així, que quan va tocar allí sols tenia un disc, que era el de Més enllà de la por, el qual havia publicat, si no m'engany, en 2015, i li faltava menys d'un mes per a publicar el seu nou treball, que estaven molt contents, o sigui, tenien moltes ganes de publicar, que és Paraules de vidre, que és uno dels meus discs favorits dels àlbums, que m'encanta, l'he sentit moltíssimes vegades, ara com veureu més avant. I aleshores ja començava a sentir això, i quan va venir este concert, que un concert d'institut, poca gent al final, però a mi me va molar, saps? Me va molar la cosa, i als quants dies me'n vaig anar amb uns amics a un concert que feien en un poble per així prop, on tocava La Fúmiga, que estic a dir la Mediterrània, i el logo de La Fúmiga actual, perquè abans no era este. I ja això me va començar a molar moltíssim, ho vaig passar molt bé, i ja començava a fer-me el rotllo ahí i tal, pim-pam. A partir d'ací ja van començar a aparèixer grups nous, com veu de Zila, de Sons of Aguirre i Zila, i tal. Vas començar a descobrir grups nous, tant de recomanacions, que seguia els grups per Instagram o tal, o veia en Spotify recomanacions, també del meu germà, que em vaig guiar-me per això, i cada volta es produïa el que m'agradava molt més la música valenciana i protestant, i començava a baixar totalment el reggaeton, ja no el sentia, o sigui, el sentia cada vegada menys, m'agradava menys cada vegada, comparant-lo en el món que estava, diguem, descobrint. I bueno, pues a mesura que anava descobrint nous grups i tal, vaig fer una playlist, que la tindreu baix en la descripció, que és Republic Music, i ahí fique pues, música que m'agrada o que sé, normalment és la playlist que me sol ficar quasi tots els dies. I bueno, així començava ja més grups, era així Cactus, Frida, així ja va començar també, bueno, no sé, és que ara mateix seguim molts grups, que vaig descobrint nous grups, a més, dins de poc me'n vaig al festival i he conegut ja molts més dels que venen al cartell que no coneixia, i pues estic sentint. Y bueno, este sería el resumen. Vale, tu artista número 1 tiene mucha suerte. Reacció és el grup que més he sentit durant tot este any, i en Spotify tenen 12 cançons muntades, que són, si no m'engany, 11 del disc, una d'elles la intro, i... bueno, sí, com a destacat, i una altra que és la de 5 de Pego, que és una versió de 3 de Pego de La Gossa Sorda, que van traure, i bueno, que a més el videoclip també està per ahí, està guai. I bueno, este és l'artista que més he sentit, ¿vale? També se conec personalment a alguns, he anat a 4 concerts de Reacció, i un d'ells que em va deixar 80 euros de taxi. Bueno, algun dia contaré esta anècdota, ¿vale? I estos són... Frena màquina, que t'has deixat una cosa. I una cosa que no havia dit del grup de Reacció, i que ha eixit així, i no me'n recordava ara, és que he sentit a Reacció durant 32 hores este any, lo qual són 1920 minuts, lo qual
fa que si el disc dura 44 minuts i a banda del disc la cançó de 5 de Pego dura 5 minuts més, que són 49, he sentit unes 40 vegades tot el repertori de reacció en Spotify. És que una anècdota bastant graciosa, que jo tenia moltes ganes de sentir el disc quan eixira, i en el moment que va eixir, el dia que estava jo de viatge de fi de curs en Granada, en els amics, i no sé per què, o sea, va eixir i l'internet del mòbil no m'anava, i estava jo que feroç, atenció, paraula de vocabulari, estava jo super loco, i quan me va funcionar ja l'internet, estàvem anant en el bus, ¿vale? A l'Alhambra, que tenim que anar a l'Alhambra. Total, que en aquest trajecte de bus, però sobretot quan vam arribar, que tenim que esperar una hora i algo en els jardins de fora, en tot aquest trajecte, tot aquest temps, vaig sentir 2 vegades senceres el disc de reacció, que volia sentir-lo bé per primera vegada, però tenia els auriculars que sentien baixer, per tant, m'estava costant bastant, i tots els amics meus partint-se risa i mirant-me ahí, ells allí xerrant i rient-se, i jo allà al fondo, en els auriculars, analitzant, sentint per primera volta el disc, tal, i bueno, una anècdota bastant graciosa. I bueno, pues des d'ahí pues, me va molar moltíssim, i per això he anat a 4 concerts i bueno, y seguiré y apoyándolos, ¿vale? Y estos son los altos grupos, ¿vale? Llevan Bad Bunny y Ozuna, madre mía, tú, el top 50 de España, qué mal que fa, tú, no sé, Ozuna, no sé, es que... Buah. En el top 2 está Kraftwerk, que es un grupo que estic segureta que el 95% de la gent que veig este vídeo i més gent no coneixerà este grup, bàsicament perquè és un grup de música electrònica que va eixir al principi, no sé si és alemà, no sé exactament d'on és, però és un grup molt random i me'l va fer conèixer un professor meu de dibuix tècnic, bueno, és un poc peculiar, i sentia esta música per treballar i tal, i d'ahí jo me la vaig ficar moltíssim, bueno, ja ho veu, el segon que m'he escoltat, m'ho fique de fondo per fer dibuix tècnic, per fer altres coses, crec que he pillat mals de cap sentint aquest grup, perquè fiqueu-vos a sentir-los unes hores i flipareu un moment, Vale, tu en el mundo he sentit 65 països, molt bé, tot correcte, alegre, fantástico, maravilloso. El género, así está un poquet... Perquè, clar, no tots els grups en valencià que sent que estan categoritzats com indie català, per tant, bueno, pues, tiene un poquet ahí. No me guia tant per això. I bueno, ja en resum, aquestes són les cançons que més he sentit. Acords entre notes perdudes, junte paraules de matinada. Pensava que era dissabte, su habitat universal. De les cases, de les ruïnes, on començarà de nou. Ja sabem on jo volia devorar. Vull recuperar allò que és meu, excuses i mirades. I és que trencarem el gel, tancarem tot. Armes carregades amb misèria. Bueno, com veieu, este any he sentit 34.547 minuts, el que equival a més o menys una hora i mitja de música durant, diària durant els 365 dies que té l'any, que està bastant guai. En 2018, com veu, és això perquè utilitzava un altre compte, però vaig fer 38.000, així teniu una captura. El que passa que el primer i segon mes compartia amb una altra persona que no sentia massa música, però no sé al final quants minuts equival ahí, però bueno, més o menys vaig sentir bastant, tant una com l'altre. Vale, artistes de la dècada, així veu, pues, tot això, tot el bloc de 2016, 17, 18, top 50 d'Espanya. 2019. Del rollo, i així pues, sentia molt poquet i coses bastant... Ja sentia poquet. Tu artista de la dècada és, com no, Reacció, altra volta, el que més... O sea, agarrant estos 5 anys, el que més he sentit ha sigut uno que solo he sentit este últim any, i fixeu-vos tu lo que l'he sentit tantes vegades, com pues és Reacció. I ara sí que sí està el resum, com veieu, bueno, ja havíem vist tot en un moment i tal, però bueno, això seria més o menys el meu resum de Spotify. I no sé, deixeu-me vosaltres en els comentaris quants mils de minuts o quant de temps heu escoltat i quin ha sigut els grups que més vos ha agradat, o recomaneu-me diferents grups. Jo vos vaig deixar la playlist que jo seguc normalment, ja vos dic en la descripció, per si vos agrada i voleu seguir-la, i jo vaig afegint coses de volta en quant i tal. Per tant, en resum, estic molt content del meu canvi, perquè vaig passar al principi d'any de realment no conèixer el real significat de la música, saps? Pues sentir reggaeton i tot això, i estic bastant content de que ara no m'agrada o no sentir-lo, no sé. A veure, és que clar, sí per a gustos d'opinió, no? Però jo ara en realitat sent
el significat de música, la protesta, el missatge que du la música i tot això, i per això, no sé, m'agrada molt descobrir nous grups i tal, encara que siguin pocs coneguts, perquè l'argument de sempre, mira, l'argument que sempre m'ha ficat els meus amics quan parlo sobre reacció, mira, dic reacció perquè és el que més he sentit, ¿vale? I és poc conegut, diguem, és el de però si no coneix ningú. Bueno, pues a mi m'agrada i a unes quantes persones també li agradarà molt. A mi m'agrada molt, disfrute molt sentir-los i el seguiré sentint. I tornaré a sentir en el festival, que tinc moltíssimes ganes d'anar, perquè és el primer festival que vaig. Jo m'he fet el rotllo no fa tant, o sigui, ja m'he vist en primavera, començava a sentir de veres molta música valenciana i protestant. Així que, bueno, poquet més. Ja està, deixaríem el vídeo. Espero que us hagi agradat, ja dic, tot lo dit, teniu la playlist baix en la descripció, deixeu-me baix en els comentaris els minuts que heu sentit i totes les coses que vos agraden i que me poden agradar a mi. Ja sabeu, en la playlist teniu coses que a mi m'agraden i possiblement a vosaltres també i que descobriu noves, segurament hi ha algun grup que no conegueu, així que bueno, deixeu per així el vídeo, espero que també vos agradi molt aquest vídeo i bueno, com sempre vos espero el pròxim dimarts a les 7 hores, bueno, a les 19 hores en la terreta, com sempre, nou vídeo. Ens veiem, adeu. ¿Qué ropa cojo? ¿Qué tiempo hace? Bañadores, bikini, no cal equipaje. L'octava meravella creada per su